Fantàstic. Doncs us dono la benvinguda amb aquesta que és la quarta sessió d'aquest curs de creixement personal i política que es composa de 6 sessions de 50 minuts. A la millor en algun moment farem una extra. Si en fem una extra rebreu un mail, que igual no serà... Igual és d'aquí 4 setmanes, que diem, tenim una extra. I ja està. I si podeu venir, veniu, i si no, doncs la farem i us enviarem el missatge, perquè com que esteu amb el grup de persones interessades, doncs us ho farem arribar. No? Avui és una sessió diferent de les d'aquests grups, de la d'aquests dies, perquè normalment jo faig les sessions amb el Jaume López, que ell és realment la persona experta en política. Ell és doctor en ciència política, professor de ciència política a la Universitat Pompeu Fabra, té diversos títols d'aquestes coses, doctor en filosofia del coneixement, si no m'equivoco, ho dic de memòria, per a una universitat anglesa també. Avui està a Madrid perquè a l'Espai Cultural Blanquerna, que és l'Espai Cultural de la Generalitat, fan una taula política en què ell fa de moderador i hi ha diferent gent parlant sobre la relació entre Catalunya i Espanya. Llavors, doncs, avui no pot ser. I això no pot ser aquí. Llavors, això significa que avui jo faré tota la sessió i jo hi ha una certa part que us he de dir amb sinceritat que ho lamento perquè el Jaume dona un contrapunt molt polític que jo crec que és molt adequat. Però això ho compensarem el proper dia perquè el proper dia el Jaume farà de contrapunt a el que li doni la gana del que jo he dit avui i en la mida del possible ell tindrà el 75% del temps, per dir-ho així, i jo em quedaré al 20, una cosa d'aquest estil, i serà una forma d'equilibrar-ho. No? Dir que avui, com estem fent aquest curs, amb el Jaume vam planificar que el farem igual, és a dir, vam planificar que el faríem a partir d'idees força. Les idees forces tenen la capacitat o la possibilitat de posar en dubte idees que per nosaltres eren evidents simplement pel fet que no ens les havíem plantejades. I el fet que hi hagi una idea que trenqui una visió que podíem dir que era donada per feta, doncs jo crec que té molta potència i aquest curs bàsicament l'estem plantejant d'aquesta manera. Doncs avui, encara que no puguem dialogar amb el Jaume perquè està a Madrid amb aquesta taula política que ha convocat la Generalitat, una taula pública per una altra banda, un acte públic, doncs jo sí que m'encarrego de fer aquestes idees que per una altra banda estan pactades amb el Jaume. Comencem per la primera. M'agradaria parlar d'actitud mèdica. El Jaume ho comentarà o no, però em sembla molt important entendre que les persones que estem davant de la societat i volem influir en la societat i volem ajudar a transformar la societat, tenim la intenció de que la societat millori, haurien de tenir una actitud mèdica. Què és una actitud mèdica? Una actitud mèdica és una actitud que està bàsicament basada en 3 grans eixos, des de la meva perspectiva. Un primer eix és que un metge, una metgessa, té uns valors. És a dir, ha fet una promesa. Ha fet la promesa hipocràtica, penso que és, d'Hipòcrates, sí. Gràcies per confirmar-m'ho els que esteu aquí en directe, en el qual promet que la seva acció el que busca és el bé de les persones, que no busca cap altra cosa. I llavors, clar, aquesta promesa és un valor que guia tota l'acció. Fixeu-vos que al món de la política nosaltres també hauríem de fer-nos una promesa. Jo no sé quina és la promesa, però la promesa mèdica em sembla molt sàvia. És a dir, actuarem en el cos col·lectiu, en lloc en el cos individual, que és el que fan els metges i les metgesses, buscant allò que sigui més beneficiós per aquesta realitat. I aquí jo crec que és molt important, perquè sense uns valors, sense una promesa, nosaltres difícilment actuaríem amb saviesa. I aquesta és la primera característica que em sembla d'una actitud mèdica i jo en remarcaria 2 més. 2 més que són les següents. La segona és una acció útil. És a dir,
les metgesses, els metges, estan cridats a, davant del diagnòstic que fan, actuar de forma útil. I aquest actuar de forma útil implica haver fet un diagnòstic primer, és evident, però la segona, plantejar-se de quina forma puc ajudar perquè aquests valors que guien la meva conducta es concretin en aquesta persona. Però fixeu-vos que una persona que es dedica a la medicina sap que no ho pot fer tot. Sap que hi ha accions que són útils i accions que no ho són. I es limita a situar-se en accions útils. Jo crec que en política hauríem de fer exactament el mateix. Perquè moltes vegades algunes de les accions que es plantegen no busquen la utilitat. Busquen el soroll, busquen el ferir, busquen altres coses, però no la utilitat. Clar que hi haurà gent que podrà dir que el ferir, l'agredir, té una utilitat. Després ho desmentiré, perquè hi haurà un moment determinat en què m'agradarà que diferenciem entre eines i armes i, per tant, desmentiré que l'agressió sigui una acció útil. Les accions útils, i després també ho ampliaré, són necessàriament constructives. Necessàriament. Després ho ampliaré. I finalment hi ha una tercera part que també ampliaré després, en un cert moment, però que va dintre d'aquesta primera idea força de que les persones que es dediquen a política haurien de tenir una actitud mèdica. Curiosament, en contra del que sembla la lògica i del que és habitual, en política hauríem de tenir una actitud no emocional. Uau! No emocional. I això parla d'una actitud mèdica. Perquè un metge a mi realment m'ajuda, una metgessa m'ajuda quan em diu: Daniel, mira, seu aquí. Et vull explicar que et passa això d'aquesta manera. Aquest és el nivell de gravetat. La forma com ho abordarem serà d'aquesta manera. I em diu: imagineu que jo tinc diabetes i no puc menjar sucre i no sé què. Llavors el metge veu que jo això no ho puc resistir i jo cada 2 dies uns bombonets cauen, però sí o sí. I la metgessa té 2 opcions: renyar-me, cridar-me, amb la qual cosa possiblement l'enganyaré, li mentiré, possiblement no l'aniré a veure, o simplement dir-me: mira, Daniel, això ja saps que no et beneficia. Ara bé, mira, jo et recomano que intentis evitar-ho. I de fet et recomano tal cosa i tal cosa perquè ho evitis, però si no poguessis, el que hauries de fer és. I això a mi em permet tenir un vincle amb aquesta doctora, amb aquest metge, i per tant seguir confiant en ells. En canvi, quan el metge et crida, quan el metge t'agredeix, quan la metgessa s'implica emocionalment i es posa a plorar i diu: és que estàs fatal, és que moriràs de seguida, doncs a mi em desanima molt, francament. Jo prefereixo que em digui: mira, les coses no pinten bé, però et donaré suport, veurem com ho fem. Fixeu-vos que estem parlant de, i aquesta és la idea força número 1, de relacionar-nos amb la política des d'una actitud mèdica, quan en realitat moltes vegades la nostra actitud és diferent. I una actitud mèdica perquè està guiada, i això és fonamental, per valors. I a mi m'agradaria fer una definició de valors en aquest moment perquè fos útil, en tot cas. Dic perquè en el món de la política hi ha moltes persones que creuen que actuen pels valors. Recordo el cas de fa igual 6 o 7 anys, tampoc fa tant, a França, sota els valors de la llibertat, que ells tenen llibertat, igualtat i fraternitat, sota el valor de la llibertat, van considerar que les dones que anaven a la platja vestides amb burquinis, és a dir, amb uns biquinis que tapen del tot, que tapen molt, s'estaven avergonyint de si mateixes si no vivien amb llibertat al seu cos. De tal manera que es va donar un ordre a la gendarmeria, és a dir, a la policia de França, perquè les dones que veiessin amb burquini a les platges franceses els diguessin que en nom de la llibertat o es treien el burquini aquest o si no havien de marxar de la platja. Perquè ningú, en nom de la llibertat, s'havia d'avergonyir del seu cos, etc. I jo em vaig imaginar
anant per les piscines de Lleida, que és la ciutat on visc, i anar dient a les dones que estan en biquini o en banyador que no s'avergonyessin del seu cos, que se'l treguin, que l'estat espullat és natural. I jo crec que moltes dones d'aquí, Lleida, se sentirien absolutament agredides. I voler defensar la llibertat i l'amor pel propi cos i uns valors molt elevats de que no ens hem d'avergonyir de nosaltres, doncs està molt bé. Però obligar les persones a fer aquest pas és una agressió. I a mi m'agradaria, doncs, definir un valor com una cosa que quan jo la dono, quan jo actuo des d'aquí, la trobo valuosa. Però qui la rep també. Perquè si qui la rep no la troba valuosa, vol dir que en realitat em faltava saviesa per expressar-la. No dic que no sigui valuós i savi no avergonyir-nos del nostre cos, però dic que depèn de com jo ho expressi, depèn del que exigeixi a la societat, doncs no serà adequat. Per tant, idea força número 1, actitud mèdica on l'important són els valors, però els valors han de ser compartits per mi que els entrego i per tu que els reps, perquè si no, els hi falta saviesa. Arribats aquí, amb aquesta primera idea de que l'actitud mèdica, jo crec que entendreu que això lliga absolutament amb una de les coses que van dir el primer dia, una idea força que era la realitat és neutra. I si la realitat és neutra, és a dir, les coses no passen perquè jo sigui lleig, que no és el cas, les coses no passen perquè la gent en tingui mania, sinó qualsevol persona que estigués en les meves circumstàncies li passaria el mateix, per tant la realitat és neutra, qualsevol persona que estigués en aquest lloc i en aquestes circumstàncies viuria el mateix, el que ens hem de fer és plantejar-nos si el que estem vivint no ens agrada, quin és el diagnòstic, és a dir, actitud mèdica. Però la realitat és neutra. I això ho dèiem el primer dia. I ara, lligant-ho amb això del primer dia i amb això que jo deia d'actitud mèdica, m'agradaria fer una segona idea força. Una segona idea força que és falsa. Una segona idea força que és falsa, però que normalment, socialment, es creu i es pensa que és imprescindible i que sense ella no hi haurà canvi. I que sense aquesta idea que jo ara diré, aquesta idea força que és sense lluita no hi ha transformació, és una idea que normalment es considera com a certa i, de fet, la gran majoria de cartells i de fulletons d'entitats que treballen per una transformació social, etc., parlen de la lluita. Jo he estat molts anys al moviment LGTBI, el moviment lesbià, gai, bisexual, transexual, intergènere. En aquella època era el moviment gai, però bueno, amb els anys hem anat afegint lletres per consciència, perquè eren molt inconscients. Bueno, doncs, hi havia per una banda el moviment gai i per l'altra banda el moviment lesbià, i per una altra banda el moviment trans. Nosaltres parlàvem de la lluita contra l'homofòbia, quan en realitat i pensàvem que sense lluita no hi hauria èxit. Però jo crec que això és un mite i és un gran error. És un mite que se sosté sobre una visió del món on hi ha bons i dolents, on naturalment nosaltres som els bons. I en aquest mite de bons i dolents, on naturalment nosaltres som els bons, això ens justifica perquè nosaltres puguem agredir els altres en nom d'uns valors. I nosaltres esperem que la lluita donarà èxit, perquè no hi ha cap acció, no hi ha cap transformació social que s'hagi donat sense lluita. Aquesta és l'afirmació i aquesta és falsa. Aquesta és l'afirmació i aquesta és falsa i d'aquí una estona, ens haureu d'esperar, jo explicaré de quina forma sí es pot tenir èxit. Des de la meva perspectiva, òbviament, quan es produeix l'èxit. I això estarà vinculat a la idea d'eina d'arma. Vull dir, perquè el d'avui està tot interrelacionat. Però aquí, en aquesta idea de que sense lluita no hi ha èxit, a mi m'agradaria relacionar-ho amb una cosa que el Jaume va dir l'altre dia, i és que a nivell individual això té un cost altíssim. A nivell individual.
i a nivell social té també un cost altíssim. A nivell social, el cost que té sovint és la violència verbal, la polarització, la ridiculització, l'agredir l'enemic. Tot aquest és I fins i tot podem parlar dels atemptats, podem parlar de la guerra, que són simplement conclusions lògiques d'una creença que és sense lluita no hi ha èxit. Així que, endavant, nosaltres hem de lluitar. Ara sí, lluitem per la bondat, lluitem per uns ideals. No? I no importa si tu vas a una guerra o tu vas o fas una entrevista a una persona que sigui terrorista, aquesta persona t'explicarà amb tota la claretat del món que ell està lluitant per uns ideals. I, per tant, en realitat, jo crec que està subvertint, està entenent malament el concepte de valor. I en aquest sentit, si en algun moment teniu temps i no l'heu vista, jo suggeriria que aneu a TV3 a la carta i busqueu entrevista a terrorista d'ETA, i hi ha una entrevista molt interessant, que ara no recordo quin programa li van fer, però igual fa 4 o 5 anys, però es troba amb bastanta facilitat, i és una persona que és un exterrorista d'ETA que ja ha passat molts anys a presó i explica que el que ell feia li semblava i li sembla lògic. I llavors és molt interessant perquè ell explica això, que sense lluita no hi ha èxit. No? Això què vull dir? Que aquesta idea que és falsa, té uns costos socials bestials. I també en considerar la política, per exemple, les persones dels partits polítics, dels altres partits polítics, els consideres com els adversaris. I moltes vegades a gent del teu propi partit com els enemics, perquè no pensen exactament com a tu. I té aquesta idea de que sense lluita no hi ha èxit. Però a nivell individual això també té un cost bestial. A nivell individual és espectacular. Perquè això ho parlava l'altre dia el Jaume quan deia el cost de la biografia i de la història. Hi ha persones que sacrifiquen la seva vida per un canvi històric. I això es pot fer des de molta consciència, però a mi em sembla que moltes vegades no es fa des de la consciència, sinó que en realitat es fa des de l'autoimmolació inconscient. No? I també moltes vegades es fa, i ara que estem en un món amb aquest curs que estem de creixement personal i política i el Jaume no hi és i per tant quan el gato no hi és los ratones bailan, és a dir, jo aprofito per parlar molt més de creixement personal perquè si ella estigués aquí afegiria coses molt més polítiques i en aquest sentit us recordo que a la propera sessió jo procuraré parlar un 20% i deixar que el Jaume parli un 75% també perquè pugui comentar tot el que jo he dit aquí. Jo crec que hi ha moltes persones que troben el significat de la seva vida, és a dir, converteixen la seva vida en quelcom significant quan lluiten contra algú. Perquè quan jo tinc un enemic, conquereixo una identitat. Però és molt dur tenir una identitat contra algú, perquè vol dir que jo no tinc una identitat pròpia. I sempre necessito un algú. I si aquest algú es posa d'acord amb mi, hauré de buscar un altre algú contra el que lluitar. Per la qual aquesta idea de sense lluita no hi ha èxit, sovint i moltes vegades per les persones que treballen des d'un autosacrifici, una autoimmolació per un bé col·lectiu, en realitat, subjectivament, no estan buscant cap bé col·lectiu. Estan buscant sentir-se jo, sentir-me bé. I és una pena. És una pena perquè també aquesta idea el que fa és que moltes vegades foragita a gent centrada de l'arena política. Perquè quan l'arena política es converteix en un espai de violència, hi ha molta gent que tendeix a marxar d'allà. A mi, jo he tingut molta sort a nivell històric, sens dubte, perquè com a home gai he pogut veure al llarg de la meva vida una transformació extraordinària de la societat de l'estat espanyol. Extraordinària. I uns canvis a nivell relacional, però també a nivell polític extraordinaris. És a dir, si a jo me'n recordo cap a l'any 85 que el moviment LGBT demanava parelles de fet perquè el moviment LGBT a l'any 1985
no havia pensat, no havia imaginat, no se li havia acudit demanar el matrimoni. Estava fora de l'òrbita, és que ningú podia pensar. Llavors demanaves una cosa semblant i et semblava que eres el modern. En aquests 58 anys que tinc, que això s'ha transformat extraordinàriament i existeix el matrimoni igualitari en aquest moment, i per tant jo me n'adono que sóc una persona amb molta sort a nivell històric perquè, ja està, no cal afegir més perquè portem milers d'anys d'història. Arribats aquí, m'agradaria parlar d'aquesta idea de que sense lluita no hi ha èxit i d'aquest èxit que d'alguna forma jo he viscut en primera persona, de que totes les persones que estan en un àmbit de treball polític tenen 3 opcions i només 3. Tenen 3 opcions i només 3 en respecte de l'èxit. Opció número 1, que passa sovint. Treballes, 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 que normalment la gent diria lluites, lluites, lluites i fracasses. Això és bastant habitual. És a dir, moltíssima gent ha treballat, va lluitar durant anys i anys i anys i anys i anys per una jornada laboral de 8 hores i fracassaven i morien vivint el fracàs. És interessant això, o per exemple, jo què sé, citant o moltes dones i durant molts anys van estar treballant per canviar les lleis i tenir dret a vot i moltes dones van morir abans de que tinguessin dret a ser iguals. M'explico? Per tant, una primera opció és que tu lluitis i fracassis. I això quina implicació té? Que has convertit, gràcies a que tens la idea de que sense lluita no hi ha èxit, la teva vida en una batalla. I d'alguna forma has patit tota la vida, però no has obtingut cap èxit. Hi ha una segona opció. Una opció és que tu lluitis i tinguis èxit. És a dir, el canvi legislatiu es doni. I aquí pot semblar que és fantàstic, que és meravellós, que està molt bé, sí, però tu la teva vida també l'has convertit en una batalla. Així que vaya rotllo. No ho trobo gaire intel·ligent. I en canvi hi ha una tercera opció, a mi no se m'acudeixen més, i és que aportis, però no lluitis. Aportis, però no lluitis. És a dir, t'impliquis absolutament en millorar la realitat, en potenciar la realitat i donis el teu màxim. I això a vegades, com que també estàs al bombo, a vegades te n'adonaràs que les teves accions fracassen, però com que tu no has convertit la teva vida en una lluita, sinó en una aportació conscient, tu t'adonaràs que tot el que has aportat és ric, tot el que has aportat és útil. Perquè tot allò que nosaltres aportem ens fa créixer, tot allò que nosaltres afegim de forma conscient fructifica dintre nostre. Per tant, jo sempre obtindré èxit. El meu èxit pot ser un èxit rotund, el meu èxit pot ser un èxit, no sé com dir-ho, el meu èxit pot ser un èxit espectacular, perquè inclou èxit extern, canviant les lleis, la gent m'aplaudeix i diu quina raó tenies, la jornada de 8 hores, bravo, bravo, estupendo, i vacances pagades, que bé, ho hem aconseguit, això és fantàstic. I per tant jo tinc un èxit extern sense haver sacrificat la meva vida, sinó havent aportat, però fins i tot en el cas de que jo vegi que m'estic morint i això no arriba, jo tinc un èxit intern. Perquè jo he pogut mobilitzar totes les meves forces, totes les meves possibilitats. I aquí a mi m'agradaria fer una altra idea força, que és creixem pel que donem, no creixem pel que donem, creixem pel que mobilitzem. I llavors això té una importància gran, com a mínim des del punt de vista del creixement personal, però també des del punt de vista de la política. Com a individus, nosaltres creixem quan mobilitzem conscientment la nostra intel·ligència. Jo creixo en intel·ligència quan la mobilitzo conscientment.
És a dir, quan hi ha una cosa que jo no l'entenc i jo mobilitzo conscientment la meva intel·ligència per entendre-la, estic creixent intel·lectualment. En canvi, si m'enfronto a una cosa que no em requereix cap repte intel·lectual, no creixo intel·lectualment. Jo creixo efectivament quan em poso davant de persones o de situacions que són difícils d'estimar. I jo creixo amb força, amb energia, amb capacitat, quan em trobo en reptes que són difícils. Això a nivell individual. Ho dic perquè hi ha una fantasia que diu que nosaltres, quan el món sigui tot de flors i violes, no hi haurà cap problema i tots serem estupendos. No. Perquè quan la realitat no ens exigeixi cap repte, nosaltres no creixerem. I això, si us fixeu, és moltes vegades el que els passa als infants que estan sobreprotegits, que quan surten al món s'enfonsen en la misèria. Perquè en el seu entorn no han tingut cap dificultat i nosaltres hem cuidat perquè mai hagin tingut cap trauma, mai hagin hagut de fer res i de cop a volta quan surten al món doncs no tenen eines, no tenen capacitat, no tenen. Però això, a nivell, què significa? Que nosaltres creixem quan mobilitzem conscientment les nostres capacitats. Interessant, interessant. Portem-ho a nivell col·lectiu i segurament, no tinc cap mena de dubte, el Jaume ho polirà i dirà, bueno, el Daniel es va quedar molt curt, etc. No hi ha cap mena de problema. Doncs ell ho ensombriarà. Des de la meva perspectiva, també a nivell col·lectiu, els col·lectius creixen quan mobilitzen conscientment, i ara remarco això de conscientment, allò que volen fer créixer. I això contradiu la idea que has de lluitar contra. I en canvi afirma que has de fer créixer. I això lliga amb una idea que dèiem el primer dia, i és que la realitat és gradual, no és dual. No hi ha llum i foscor, només hi ha llum, és a dir, fotons, no hi ha foscons. El món avança quan nosaltres reguem allò que volem que creixi. Quan, com a societat, posem l'atenció en allò que volem que creixi, allò on tenim l'atenció col·lectivament es multiplica. Perquè allà on tu poses l'atenció es multiplica. I fa un moment he dit que és molt important donar una resposta conscient. Per què? Aviam, és un fet que quan jo mobilitzo la meva energia, alguna cosa creix en mi. La pena és que si ho faig de forma inconscient, això no ho podré integrar. El creixement serà molt petit. En canvi, si jo tinc un repte davant meu i l'abordo amb consciència, aquí hi haurà veritable aprenentatge. A nivell col·lectiu passa exactament igual. És a dir, nosaltres, com a societat, creixem no per la lluita, sinó quan podem potenciar el que sí és. I això ens porta a un tema que jo crec que és fonamental, que és una idea força. No anti, sinó a favor. Aquesta és la idea, és molt simplona. No hem d'actuar contra res, sinó a favor del que volem fer créixer. Curiosament, el moviment antifeixista, el moviment contra l'homofòbia, contra la transfòbia, contra la xenofòbia, de fet, des de la meva perspectiva, està equivocat. Fonamentalment perquè el moviment per la igualtat al marge de l'ètnia, al marge de la raça, està fet amb dues intencions. Perquè les persones de qualsevol color es puguin viure amb una identitat positiva, i la segona, que sempre s'oblida, per ajudar les persones que discriminen els altres en funció del seu color de pell. El moviment LGBTI està per ajudar les persones LGTBI per construir una identitat positiva i per ajudar les persones homòfobes, transfòbiques, bifòbiques, lesbofòbiques,
perquè tenen un problema. Fixeu-vos que és interessant dir, està per ajudar. És a dir, no és anti, sinó a favor. Quan jo estic anti, en realitat el que produeixo és un moviment pendular, on les persones que tenen una visió diferent de la meva, si no ho entenen, se senten agredides i, per tant, fan allò de retirada, reunifiquen les forces, que quan vingui el moment tornarem a atacar. I aquí, a mi sí que m'agradaria parlar de la diferència entre eina i arma. Jo puc creure que estic transformant la societat perquè faig servir una eina. Perquè faig servir una arma. És a dir, jo puc amenaçar a les persones homòfobes ridiculitzant-les, agredint-les, quan fan un acudit d'aquells de tipus Arévalo, vull dir, dels anys 50, fan un acudit d'aquells masclistes, els ridiculitzo i els poso en ridícul davant de tothom i acaben callant. Això és una arma. I des de fora sembla que he aconseguit. Puc decidir que les dones vagin obligatòriament a la platja amb banyador perquè el nudisme és una marranada. I llavors qualsevol persona nudista la puc amenaçar, portar a presó i aconsegueixo tenir unes fantàstiques platges tèxtils. Però quan arriba un moment en què jo ja no puc amenaçar, què succeirà? Que la gent irà a la platja com li doni la gana. Que la gent explicarà els acudits que li doni la gana. Ens pot semblar moltes vegades que utilitzar les armes, l'opressió, dona resultats perquè els dona superficialment. Però l'única forma de canviar les persones és amb eines. És a dir, l'única forma de tenir resultats que valguin la pena és que la gent aprengui, que la gent es transformi. Això no vol dir que en certs interregnes, mentre tu estàs fent una feina determinada a favor de l'aprenentatge, és molt possible que hi hagi lleis que prohibeixin coses. És a dir, és normal que hi hagi lleis, crec jo, que persegueixin, que prohibeixin, que castiguin les actituds homòfobes, sexistes, racistes. És normal. Però això és inútil si no fas una feina molt més important d'aprenentatge de la societat. Perquè si no, aquells que tenen aquesta idea diuen retirada, retirada, retirada. I quan hi ha un canvi històric, perquè els canvis històrics es van produint i són pendulars, diuen el moment d'atacar és ara. No és un atzar que estiguin ressorgint molts ultradreta i molts moviments populistes i feixistes o pseudofeixistes. És simplement que les persones que tenien aquesta visió del món, que se sentien obligades a callar perquè estaven essent ridiculitzades, perquè estaven essent perseguides, perquè quan les coses van... Això hi ha un article al diari Ara que el Jaume ho explica bastant bé. I ell segurament a la propera sessió farà unes pinzellades interessants sobre això. Però gran part del que nosaltres estem vivint és en realitat perquè molts dels canvis que havíem fet eren superficials. Els canvis que nosaltres hem de buscar són canvis profuns d'aprenentatge. I hi ha dues lleis que a mi m'agradaria citar en aquest punt. Una és la llei de la saturació i l'altra és la llei del respecte, o l'eina del respecte. Una és una llei i l'altra és una eina, no té importància, és un tema tècnic que no té importància. Anem a la llei de la saturació. La llei de la saturació significa, a vegades li dic la llei dels tomàquets maduros, que no hi ha cap tomàquet que arribi a ser vermell si abans no ha passat per verd. És a dir, que cada aprenentatge requereix un temps, requereix un procés. Això significa que les persones que no han après encara
que tots els éssers humans tenen la mateixa dignitat, també necessiten un procés. Perquè les coses no s'aprenen perquè sí. Les coses s'aprenen en processos. I quan jo vull forçar una persona, quan jo vull forçar una planta a créixer i l'estiro, la trenco. Quan jo vull forçar una persona a pensar diferent, però ella no ho veu, em dirà que sí, però m'enganyarà. És a dir, trencaré la relació. Hi ha una llei que és la llei de la saturació, i és que ningú actua diferent mentre es pensa que té raó. I això no els hi passa als altres, també ens passa a nosaltres. I la pregunta és com aconseguim transformar la visió de les persones? Aquesta és una pregunta fonamental. Avui no l'abordaré, però espero que o en la sessió següent o segurament en l'última sí que en farem referència. Perquè amb el Jaume tenim propostes al respecte a partir de les cosmovisions de les persones. És a dir, no neguem com veuen el món, sinó que entenem com el veuen i des d'aquí establim ponts amb les persones perquè se sentin acollides, però alhora proposem palanques, és a dir, proposem esquerdes, proposem coses que els obliguen a replantejar-se la realitat perquè puguin avançar. Però això ja dic que segurament serà, no sé si la setmana, avui és dimarts, no sé si dijous que ve o dimarts que ve, que seria segurament l'última sessió, després ve Sant Joan, bla, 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 i a la millor farem una setena, que serà d'aquí 3 setmanes, jo què sé, no? Però la idea fonamental és que nosaltres no podem forçar les persones a canviar perquè estem anant en contra de la llei de la saturació. I si jo no canvio mentre veig el món d'una forma determinada, significa que els altres tampoc. I la pregunta que ens hem de fer és com puc ajudar-te a canviar de visió del món mentre em cuido, mentre em defenso. Són aquests dos equilibris. I, per tant, aquesta era la llei de la saturació, però després n'hi havia l'eina del respecte. Perquè la pregunta que ens podem fer diu, i la gent com aprèn? Jo crec que la gent aprèn, bàsicament, quan es troba davant d'un conflicte. I davant d'aquest conflicte que trenca els seus esquemes, pot prendre una decisió i viure les conseqüències de la seva decisió. Això significa que nosaltres hem de respectar la decisió que la persona pren, però no salvar-la de les conseqüències. Però també significa que d'alguna forma hem de saber que hi ha certs moments crítics que les persones estan especialment amb les orelles obertes, perquè estan en crisi. I els moments de crisi són moments fèrtils per madurar. I la gent pregunta, però de què estàs parlant? Perquè quan parles de societat, de què estàs parlant? És molt senzill. Les persones entren en moments de crisi, per exemple, en moments en què cauen a l'atur. És un moment de crisi. I estan especialment obertes a replantejar-se coses. O cauen en moments de crisi, per exemple, estan obertes a replantejar-se coses quan tenen el primer fill. De cop i volta es plantegen moltes coses. O estan en moment de crisi, per exemple, quan resulta que una persona arriba a la majoria d'edat. Estan en moments de crisi, o sigui, per exemple, una persona quan es jubila. És interessantíssim veure com una sèrie de persones que han estat papes i mames absolutament rígides, quan passen a ser avis, que és un altre moment de crisi, agafen un altre rol absolutament diferent, perquè estan oberts a no fer els errors que han fet abans. És interessant perquè això significa que nosaltres no hem de lluitar contra ningú, sinó que hem d'aportar, no anti, sinó a favor, perquè en contra de la creença habitual, la lluita no és necessària perquè tinguem èxit. És més. Jo crec que nosaltres hauríem d'adonar-nos, i és una altra idea força, que certes emocions són contraproduents.
I jo estic segur perquè ho he impactat, estic segur, perquè he parlat amb el Jaume, que ell parlarà d'emocions i de política, no? Però hi ha certes emocions que són fonamentals en la política del món actual. La venjança, l'odi, l'eufòria. Aquestes tres em semblen fonamentals. Odi, venjança i eufòria quan el massacres. Perdó. Van com vinculades. I sabeu per què són fonamentals en el món actual? Perquè aquestes tres emocions desperten en nosaltres una gran quantitat d'energia. I, per tant, podem mobilitzar molta energia i podem veure que ens sembla que podem transformar el món a partir d'aquestes emocions. Però, si us adoneu, aquestes emocions estan íntimament vinculades amb les armes. En realitat, són armes. Odi, venjança i eufòria quan has massacrat el teu enemic. I això ens porta a remarcar dues coses que he dit. El camí savi és potenciar l'energia conscient que construeix, és a dir, dirigir-nos amb els que sí volem. Quan parlava de l'actitud mèdica, parlava dels valors. I una segona cosa, que és dessensibilitzar-nos. Dessensibilitzar-nos vol dir que els sentiments no dictin la nostra conducta, els podem escoltar, però per favor que no determinin la teva conducta. I moltes vegades quan parlo amb persones i els parlo de la necessitat de desensibilitzar-se, la gent creu que els estic traient una cosa molt valuosa, perquè ens entusiasma l'eufòria. Però després de l'eufòria ve la tristesa profunda. Ens entusiasma l'energia de quan hem guanyat. Però això implica sentir-nos destrossats quan hem perdut. No sé com dir-ho. Una cosa no ve per l'altra. Llavors la pregunta és, què ha de substituir aquests sentiments? I ara jo m'atreveixo, perquè com que no està el Jaume, los ratones corren, m'atreveixo a dir, no, i el Jaume estarà d'acord, i el que passa que ell ho traduirà en llenguatge polític, i llavors la cosa ja serà estupenda. Nosaltres hem de mobilitzar-nos des de l'amor. Algun dia haurem de començar a parlar d'amor a les empreses. Algun dia haurem de començar a parlar d'amor a la societat. Parèntesi, no estic dient cap cosa boja, No estic dient cap cosa boja perquè jo defineixo amor com buscar el màxim bé per mi i pels altres. Això que jo estic dient que ho hem de portar a l'empresa, és a dir, ho hem de portar a l'economia, i estic dient que ho hem de portar a la política, a la societat, entenent que d'alguna forma l'economia i la política són dues coses molt properes, no és una bogeria, perquè si us fixeu, això ja és així a les famílies. És a dir, en aquest moment, a la nostra vida privada, aquest valor ja hi és, parèntesi. Fa 200 anys això no era. Fa 200 anys els models de les famílies no estaven centrades en l'estimació, en la tendresa, en l'amor, sinó que fa 200 anys les famílies estaven centrades en el control, en l'obediència. I tu tenies fills per manar-los. I tu tenies fills com a força de treball. I tu tenies fills perquè quan fossis gran, aquest, que és el petit, o aquesta, que és la petita, et cuidés. I això era normal. I és una visió de la família que abans no tenia l'amor com a centre, però en aquest moment nosaltres hem posat a la nostra vida, en totes les parts significatives de la nostra vida, hem posat l'amor. Hem posat l'amor a la família i a les amistats. Això és fonamental, perquè és un canvi que s'ha succeït en els últims 150 anys, si voleu. I el que estic dient és que aquest canvi que ja ha succeït dins de les famílies, dins del concepte d'amistat, el que ens cal és portar-lo a la societat, és portar-lo a la política. No és trobar nous valors, és fer els que ja estàs fent servir. Aviam, com t'agrada relacionar-te dins de la família? Molt bé. Com t'agrada relacionar-te amb les persones que estimes? Molt bé.
quines són les normes que tu estàs fent servir dins de les famílies amb els amics. Les pots portar a l'economia? Les pots portar a la política? I això em sembla absolutament important i fixeu-vos que lliga amb aquesta història de no anar en contra de res, sinó anar a favor d'alguna cosa. I fixeu-vos que fa aparèixer una paraula que fins ara ha estat prohibida a la política i a l'economia, que és l'amor, però que alhora està començant a ser reivindicada perquè moltes vegades, per exemple, ara s'està parlant de de posar el benestar de les persones al centre de l'economia o de mesurar el producte interior brut dels països, no en funció del producte interior brut, sinó del producte interior brut de la felicitat, per exemple. Per tant, jo crec que són conceptes que en aquest moment ja estan anant bastant cap aquí. A mi m'agradaria, ja estic mirant l'hora, que d'aquí 2 o 3 minutets mirarem de tancar i en tot cas només deixarem obert als que estan en presencial per si voleu fer comentaris, però ja no s'enregistrarà, perquè aquest és el pacte que tenim, que la gent que ve en directe té un premi, que és el fet de poder dialogar, preguntar, i la gent que té en diferit té un altre premi, que és veure-ho, que carai. No? I a mi m'agradaria tancar amb una última idea. Aquesta idea de lluita, que sense lluita no hi ha èxit, aquesta idea de que, errònia, lògicament, aquesta idea de que la venjança, l'odi, la ràbia són eines molt potents per transformar la societat, quan en realitat són armes i per tant només la transformen superficialment, ens porta a que hi hagi molta gent que s'estigui allunyant de la política. La gent s'allunya perquè se sent agredida, la gent s'allunya perquè vol fer un creixement interior i considera que aquest espai d'aquí fora, aquest espai polític, això no és adequat. Però jo crec que aquest és un gran error. No ens podem salvar en taxi. Ens salvarem en tren, en autobús, en grup. Som una societat, no som una illa. Estem units, no? I ningú pot créixer personalment si no té un jo sòlid. Estic d'acord, per tant el creixement personal és imprescindible. Però si aquest jo sòlid no es posa al servei d'un nosaltres, es queda curt. I si després encara es pot fer un salt més enllà, anar d'aquest nosaltres a una totalitat, encara això seria tot un altre salt que d'aquí no en parlarem. És possible que a nosaltres, com a persones interessades en el creixement personal i en la política, ens calgui redefinir la paraula política. Ens calgui redefinir-la. No la redefiniré ara perquè és l'hora. No la redefiniré, però suggereixo un repte. Igual com cal redefinir la paraula treball, perquè no pot ser que el treball sigui només allò que jo faig i sigui remunerat. És absurd. Quan cuino i em paguen és treball? I quan cuino i no em paguen no és treball? És rarit o no? Quan cuido un infant i em paguen és treball? I quan cuido un infant i no em paguen no és treball? És estrany, no? Per tant, haurem de redefinir la paraula treball. I després, a la millor, jo soc d'aquelles persones que creuen que el treball, el remunerat i el no remunerat, és en realitat, i ara ja em tiro de la moto i em quedo tan ample, és contribuir a la creació del món. És a dir, la creació del món no és quelcom que es va produir fa milions d'anys, sinó que es produeix ara, en aquest instant, a través d'aquí, de nosaltres. Nosaltres moltes vegades dic que som els dits de la vida. I a vegades en altres contextos que no parlo de política dic els dits de Déu i em quedo tan ample. Per tant, quan jo treballo, jo renuncio al meu jo per aportar al món el que el món necessita. Jo estic aportant la creació del món. I per això, des de la meva perspectiva,
treballar és una cosa que m'ajuda a conèixer, m'ajuda a créixer. I hi ha feines que em desagraden i les faig content, perquè sé el propòsit, perquè sé cap a on van. I perquè sé que a vegades algú les ha de fer i no em ve de gust i les faig. I això pot semblar absurd, però dona sentit a la pròpia vida. Doncs igual que jo us convido a refer la paraula treball, perquè si no hi ha aquelles coses tan absurdes que la gent es diu ànim, que és dilluns, felicitats, que ja és divendres, que significa que la nostra vida només té sentit al cap de setmana, cosa ben depriment, ja us ho puc dir ara. Doncs, a part de redefinir el concepte de treball, jo suggereixo que, i segurament si a la propera sessió en parlarem, intentem redefinir la paraula política, i la paraula guerra, i la paraula atemptat, i la paraula inflexió. Intentem definir totes aquestes paraules que a vegades ens incorrien, perquè jo crec que en redefinir-les trobarem el camí de sortida, igual que Teseu, al laberint, va poder trobar el fill d'Ariadna i sortir del laberint. Jo crec que la definició ens traurà del laberint. Arribats aquí, jo crec que és l'hora. A la propera sessió hi haurà tota una primera part en la que crec, en la que el Jaume posarà els punts sobre les is, en això que jo he explicat, i ara el que faré serà tallar aquesta... no, tallar aquesta sessió no, tallar no. Deixar d'enregistrar i a partir d'aquí, si voleu, els que estem en directe, doncs podem dialogar.